Perquè un producte que havia al mercat cal anar completant molts passos diferents i un d'ells essencial és que vagi acompanyat de tota una imatge gràfica que permeti identificar i atraure nous compradors. Durant les darreres setmanes, 6 alumnes de l'Escola Superior de Disseny i Arts Plàstiques d'Olot treballen conjuntament amb operaris de la Fageda per acabar d'idear la imatge gràfica de la seva nova línia de productes horticultura, el rebost de la Fageda. Els estudiants han dirigit el taller, però l'aportació principal creativa l'han dut a terme els mateixos treballadors. Tota la gent amb totes les capacitats i discapacitats, tots tenim el mateix potencial creatiu, partim d'aquesta base. Per tant, la fase creativa l'han desenvolupat ells. Ells han fet, hem fet un gran mapa de conceptes i a partir d'aquí ells han desenvolupat les seves pròpies estratègies visuals en base a les seves habilitats. Nosaltres el que hem fet és examinar aquest material i generar, o sigui, sistematitzar-lo, crear un codi que després ells puguin aplicar. La primera intenció és que els vegetals conreats al rebost de la Fageda es venguin al personal intern i al servei de cuina de la cooperativa, però no es descarta que en un futur, si hi ha excedents, es vengui de forma externa. En tot cas, es prepara la imatge gràfica com si fos un producte de venda al consumidor, acompanyant el projecte de disseny gràfic, packaging, senyalització concreta per l'espai de treball, tipografia de producte i elements de merchandatge.